Com un any més, nosaltres estem ací, front a l'estàtua de Jaume I, per recordar que, com deia Estellés, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. El 9 d'octubre serveix, més enllà de la commemoració històrica, per la reivindicació explícita, concreta i l'actual. I enguany arriba vestida amb les pulsions de l'actualitat política estatal. Tots estem cansats i ens trobem impotents davant del ridícul històric que una vegada més s'ha fet servir en el panorama polític central. Però els sentiments negatius de cabreig i d'impotència no han de poder amb nosaltres deixant-nos el 10 de novembre en casa. Han de donar-nos més força per anar a votar i prendre part del canvi tan necessari com urgent que repercutirà en la qualitat de vida de nosaltres, els valencians i les valencianes. Doncs ara és el moment de comboi, amics i amigues, i de convèncer a la nostra gent que és precís tornar a anar a votar. Votar per unes infraestructures dignes per als valencians i valencianes, carreteres dignes, un autogovern i un finançament just. Cal que tornem a parlar d'infrafinançament? Clar que sí. Mai no s'acabarà la cançó fins que els valencians aconseguim una justícia financera. I jo vos dic també que sí, Compromís no està en Madrid, no hi ha agenda valenciana. Ja s'ha demostrat en debats electorals, en promeses i declaracions públiques. Per als partits estatals, un finançament just per als valencians i valencianes, infraestructures comunicatives, dignes i necessàries, revertir la deuda i un llarg, etc., no és prioritari. Nosaltres tornem a ser aquesta alternativa necessària front a actors polítics que han sigut exemple de golatria, de prepotència i d'incapacitat i desacord a l'hora de fer tasca més important davant seu, que és formar un govern. El vot útil és aquell que té un sentit i estic segura que més Compromís és el vot útil per a formar coalicions de progrés, d'esquerres, de feminisme i d'ecologia política. El vot que pot evitar el viratge cap a la dreta. Mireu, torna a ser candidata per Alacant al Congrés, amb la convicció de que cal ser part de la solució i no del problema. Estem demostrant amb l'aliança amb Més País que Compromís sabem arribar a acords, sabem dialogar i unir sensibilitats paregudes. A més, també hem demostrat que som capaços de governar la nostra terra, de governar ajuntaments i de garantir amb aquesta unió governs de progrés d'èxit. Sé que costa entendre, però jo continuo amb moltes ganes, perquè em torno a presentar amb l'objectiu de ser la veu amplificada de la Marina, que defensaria les infraestructures i les inversions que ens pertoquen i que portem dècades esperant. Ser la veu i vot als problemes de la nostra gent i del nostre poble. Senyores i senyors, el 9 d'octubre simbolitza el naixement del poble valencià i a la vella lliçó de fets d'aquella data de l'any 1238 és que els ciments del nostre poble són els valors de la diplomàcia, el diàleg i la negociació. Els valencians i valencianes podem sentir-nos orgullosos de tenir un exemple d'aquest govern, el Botànic, i a la nostra manera hem demostrat que es fan les coses molt bé. Avui és un dia per a recordar els nostres orígens i en aquests orígens es troben tots aquests valors que tan importants són en política i en les institucions. Parlar, escoltar, consensuar i canviar les coses. Aquest és el camí. Aquest ha sigut, és i serà sempre el nostre camí. I acaba recitant a Raimon d'un temps que ja és un poc nostre, d'un país que ja anem fent, cante les esperances i plore la poca fe.